el cavall fort m'ha acompanyat tota la vida, m'ha construït com a persona i jo tota la infància he tingut entre les mans una revista del cavall fort. Els catarres Som de cavall fort. A Suècia també rebem el cavall fort! Jo sóc de cavall fort i no m'ho puc treure del cap. A casa nostra som de cavall fort, des del número 1. Que aquest cavall no pari de cavalcar amb l'alegria que li és pròpia. A casa a Kènia, la Paula, en Daniel i la Sara també són de cavall fort. Llarga vida a cavall fort. Jo soc de cavall fort. I tu? Tu no? A què esperes?